Hotel Restaurant La Perla, hotel encarat al turisme familiar, amb habitacions temàtiques i sala de jocs per als més petits, adaptat per a clients d'empresa i estades esportives i grups, amb un restaurant de qualitat i unes instal·lacions accessibles per a tothom. Senderisme, cicloturisme, lleure, en un tancar i obrir d'ulls. La Perla, tracte familiar amb un servei professional. La Perla, l'Hotel d'Olot. Ascensor Serra, 90 anys pujant junts. Hola de nou, benvinguts una setmana més a la banqueta d'Olot Televisió. Avui estem molt contents i és que el cap de setmana que acabem de passar ens demostra que l'esport mou masses. Un exemple, l'estadi municipal de la Unió Esportiva Olot. Més de 1.200 persones van decidir aguantar el ruixat per veure tot un derbi gironí de futbol. Però un altre exemple, la Run for Cancer, que cada any bat el seu rècord de participació i gairebé estem vorejant el miler de corredors i també caminants participant d'aquesta cursa solidària. Avui, a la banqueta, els parlarem de tots aquests temes. Avui, a la banqueta, correrem per arribar a tot arreu. I és que ningú té més imatges del que passa a l'esport garrotxí com nosaltres. Diumenge acompanyàvem gairebé un miler d'esportistes en solidaritat amb el càncer a la Run for Cancer d'Oncolliga, a Girona. La Unió Esportiva Olot va viure un derbi gironí en majúscules contra el Peralada i va fer tot el que havia de fer per aconseguir la victòria. Però li va faltar el més important, el gol. Veurem les millors jugades en breus instants. Tenis taula, bàsquet, futbol territorial... De veritat, tenim de tot i ho viurem, com sempre, asseguts a la banqueta. Ni els pronòstics, ni el fred, ni el dia gris que realment no convidaven van aturar la nombrosa quantitat de persones que va voler participar de la cursa solidària de la Run for Cancer 2018. Aquesta competició, organitzada per Oncolliga Girona, diversos municipis de la demarcació de Girona, va tornar a tenir en Olot una de les seves cites més destacades i va batre la seva pròpia participació. 935 persones van participar en l'edició d'aquest 2018 a la Run for Cancer, batent tots els registres establerts fins ara. La Run for Cancer a Olot escalfava motors amb zumba abans de donar la sortida. Mentrestant, centenars de persones es preparaven per caminar o per córrer. Un cop els dorsals ja estaven col·locats, va ser el moment d'emprendre un dels dos trajectes, el de 5 o el de 10 quilòmetres. L'esdeveniment ha batut enguany un rècord d'inscrits amb 935 participants. Per la causa, perquè és una solidari i ens agrada participar i per companyerisme i per tot. Vaig participar l'any passat per primera vegada, ens va agradar molt, vam anar-hi amb tota la família i aquest any repetim perquè, ja et dic, l'experiència va ser molt maca. Vam fer el circuit de 5 quilòmetres amb la veïnada, que són petits, però aquest any decidim fer el de 10, a veure com ho porten. I si tot va bé, l'any que ve tornarem, però ja corrent. Ho farem corrent i farem la de 5, si tot va bé. També participem a la cursa de la dona, que vàrem anar a les preses i ens va agradar molt. I ara també, si Déu vol, irem a la de Sant Joan les Fonts, que la fan el mes de març.
Fer esport i a la vegada lluitar contra el càncer a la nostra societat és una fusió que uneix a tots els públics. L'aportació econòmica que la gent dona per fer aquest recorregut de 5 i 10 quilòmetres, doncs tot va destinat íntegrament a oferir els serveis d'Oncolliga, que aquests serveis van destinats als malalts de càncer i a les seves famílies. Quin és el nostre principal objectiu? Doncs que poder oferir serveis aquí a Olot i Comarca, des de l'hospital o diferents centres o institucions, perquè la gent doncs, no s'hagi de desplaçar a Girona. Un any més, Olot i la comarca de la Garrotxa ha sumat forces i s'ha mogut en contra del càncer. És ben bé que l'Olot no va tenir sort en el partit contra el Peralada, que s'està convertint en la seva bèstia negra. En les dues temporades no ha aconseguit guanyar-los un sol partit, o sigui que sempre el Peralada es posa per davant de les aspiracions de la Unió Esportiva Olot. I això que ho va intentar tot els de Raül Garrido per endur-se els 3 punts en aquest partit que van disputar a l'estadi municipal d'Olot, molt diferent del de l'any passat a la tercera divisió. Si els aficionats ho recorden, l'any passat a Peralada arribava també amb un frec a frec, en aquest cas pel capdavant de la classificació de tercera divisió, i l'equip empordanès es va mostrar molt superior a la Unió Esportiva Olot, especialment a la primera meitat. Doncs en aquesta ocasió va ser totalment diferent. No sabem si és per la sort que els va donar el rei i la reina del Carnaval d'Olot 2017 amb els jugadors, o potser per la pluja que queia sobre el terreny de joc de l'estadi municipal, però la Unió Esportiva Olot va ser molt superior. I ho podem veure ja des de bones a primeres. Marc Mas ja engaltava aquest xut. Tenien la barraca tots els jugadors entre cella i cella per mirar de poder aconseguir els 3 punts en un partit importantíssim per allunyar-se encara més de la zona baixa després de 3 victòries consecutives de la Unió Esportiva Olot. Una altra segona oportunitat de Marc Mas, molt ben rebutjada pel porter Vito, arribat en aquest mercat d'hivern al Peralada. Aquí veiem a Cosme, que també tenia la seva oportunitat. Aquí al pal baix del porter també la treia molt bé el porter empordanès, i a la sortida d'aquest córner també Cosme remataria gairebé, es va trobar la pilota sobre Vito, sobre la línia de gol. Amb aquest resultat i amb aquestes oportunitats tan clares de la Unió Esportiva Olot s'arribava al descans, a la mitja part, i ja al segon temps aquí veuríem de les poques oportunitats o aproximacions que tindrien els blanc i verds en aquesta segona part, la majoria de les seves opcions. Vèiem aquesta oportunitat, ara Manel té la pilota a les seves botes, també es mirava de girar dins de l'àrea i Coro xutava a les mans de Ginard. No gaire perill el que feia el Peralada sobre la porteria de la Unió Esportiva Olot. Tot i això, l'equip garrotxer a la segona part sí que va baixar una mica el nivell i no va poder gaudir del mateix setge que es vivia a la primera meitat, els primers 45 minuts, que van ser realment molt bons per la Unió Esportiva Olot. Aquí també veiem a Xumetra, que va disposar també d'una oportunitat, va haver de sortir al segon temps, i bé, i al final tampoc Xumetra va aconseguir perforar la porteria del Peralada. Amb aquest resultat s'arribava al 0-0, el que veuen al marcador, s'arribava al final dels 90 minuts, i al final es van repartir un punt cadascun. En tot cas, l'opinió dels entrenadors era clara. Qui es mereixia haver guanyat el partit del derbi gironí? La veritat és que ens ha faltat molta presència a l'última part de camp, no? Hem tingut accions que podríem haver acabat amb oportunitat de gol, però que no hem arribat a tirar, no? Llavors ens ha faltat aquesta determinació al final, tot i que per el meu gust crec que hem produït poc per poder-nos emportar una victòria, no? Per tant, hem d'estar contents amb el que hem obtingut en funció de el que hem produït. Satisfet no estic, perquè jo crec que si hi ha hagut un equip que ha merescut la victòria ha sigut l'Olot. Crec que la primera part hem fet, no es pot fer més per a guanyar un partit, en aquest cas una primera part, en la que hem tingut pues, fins a 4 ocasions claríssimes de gol i ells ni s'han apropat a la nostra àrea. Per tant,
Home, sempre que suma està bé, però jo crec que si hi ha un equip que ja ha merescut la victòria han sigut nosaltres i per tant si no l'han tinguda, doncs content no estic, però sí per el treball dels jugadors, per com hem jugat, per com hem cregut sempre en poder guanyar. Com dirien en castellà, blanco i en botella, o més clar, l'aigua. O sigui, la Unió Esportiva Olot es mereixia guanyar aquest partit, sobretot pels grans primers 45 minuts que va fer sobre el terreny de joc en el derbi gironí contra el Peralada. Els resultats de la jornada són els que podem veure en pantalla. Olot 0, Peralada 0, Ebro 2, Cornellà 1, Sabadell 1, Deportiu Aragón 0, Elx 2, Penya Deportiva 0, Lleida 1, Atlètic Balears 0, Mallorca 1, Ontinyent 0, Formentera 0, Llagostera 2, Vila-real B 0, Alcoià 1, Badalona 0, Hèrcules 0 i València-Mestalla 4, Atlètic Saguntí 1. A la classificació, el líder del Mallorca amb 53 punts es torna a distanciar del Vila-real B al filial groguet, que en té 44. Elx i Cornellà acaben de completar aquesta zona de play-off descens i per la banda que ens interessa, la Unió Esportiva Olot és 15è classificat en aquests moments amb 26 punts a 2 només de Badalona i Llagostera, que el Llagostera ha avançat a la classificació als olotins. Tot i això, no es pot despistar, la Unió Esportiva Olot del Formentera es troba a un sol punt i, si no m'equivoco, amb un partit menys. En tot cas, el proper partit de la Unió Esportiva Olot també pot servir per deixar enrere un altre d'aquests rivals que hi ha en la lluita per evitar el descens, com és la Penya Deportiva de les Illes Balears. El partit serà a les 12 del migdia d'aquest proper diumenge. I anem al bàsquet perquè el Club Bàsquet Garrotxa Sant Joanenc ens va donar una alegria que cap de setmana s'enfrontava també amb un rival directe per evitar el play-out del descens d'aquesta primera catalana, com és l'Escala. I els de Xevi Sala van guanyar per 79 a 70. La zona baixa de la primera catalana de bàsquet està més comprimida que mai i, per tant, qualsevol victòria entre rivals directes és un avantatge vital pels guanyadors. Un d'aquests duels es va poder veure dissabte entre el Club Bàsquet Garrotxa Sant Joanenc i l'Escala. Els de Xevi Sala van completar un partit molt seriós i després d'un primer quart igualat, els garrotxins van començar a desempallegar-se en un segon període on van obtenir un avantatge de 7 punts. El tercer quart va seguir la mateixa tònica i el fons de plantilla del Garrotxa Sant Joanenc, sota la batuta de Xevi Corcoi, van permetre acabar el parcial amb un resultat de 62 a 48. Al darrer i definitiu període, l'Escala va haver d'arriscar més per intentar donar la volta al marcador i van arribar a estar 3 punts per sota dels garrotxins. Però al final el Sant Joanenc va estar més afinat en les transicions i va impedir la remuntada, deixant el resultat en el 79 a 70 definitiu. Anar amb menys 15 o menys 18 i a voler acostar-te has de prendre decisions arriesgades, és el que acaba passant, que te la jugues i aquesta dinàmica ens hem acostat a 3. I aquesta dinàmica ens podia portar a guanyar el partit o acabar menys 8 com ha passat. El bàsquet té això, que estàs guanyant de 14, intentes a veure si pots trencar el partit, no ha estat possible i en qüestió d'un minut, amb dos triples, et poden tornar a ficar a dintre. Després, controlar les dinàmiques i els estats d'ànims és molt complicat perquè uns es creixen, els altres ens entren els nervis, però jo penso que, malgrat que l'Escala ha competit fins al final, hem estat capaços de controlar els moments més complicats. Penso que al final hem aconseguit l'objectiu bàsic, que era tirar el partit endavant. Puc ser amb alguns alts i baixos de control de ritme, d'estona ser massa tous en defensa, puc ser concedint masses faltes, però globalment el bàsquet és un esport que el que fa més coses bé normalment guanya i penso que n'hem fet probablement més de bé que de malament i aquí estem. Després de la victòria, el Garrotxa Sant Joanenc es queda en zona de play-out, a l'onzena posició, però la lluita és aferrissada i del vuitè al tretzè classificat tots tenen el mateix balanç de victòries i derrotes. Doncs en aquest resultat, el Club Bàsquet Garrotxa Sant Joanenc es troba en onzena posició, ocupant el primer lloc del play-out amb 23 punts, però la classificació està molt comprimida en aquesta zona de la taula i és que el vuitè classificat també està empatat amb el Club Bàsquet Garrotxa Sant Joanenc del 8è fins al 13è que ocupa el Palamós. Ja veuen que la Bisbal i l'Escala també apreten per darrere. Només destacar una cosa, les franqueses ha guanyat el primer partit de la temporada. Després de 16 jornades ha aconseguit la primera victòria i ara té un balanç d'una victòria i 15 derrotes. També he de destacar una última cosa dels de Xavi Sala i és que en les últimes 5 jornades han guanyat 4 partits.
i qui també ha estat en un bon moment és el Club Bàsquet Olot Sènior Masculí, i és que porten 5 jornades de Lliga del Sènior Masculí per mirar de pujar de categoria de la Territorial gironina i han guanyat els 5 partits. L'últim contra el Farners B per 65 a 49. Qui no té tan bona línia en aquests moments és el Club Bàsquet Olot Sènior Femení. Els de Berner Esteller van perdre per 67 a 60 contra el Sant Just. El Club Bàsquet Olot en aquests moments és 5è classificat amb 25 punts, però hem de tenir en compte una cosa, que en aquests moments no es té en compte el resultat en aquesta classificació que veuen, el resultat de la victòria contra el Minguella, i per tant el Club Bàsquet Olot podria estar una mica més amunt a l'espera del que facin també els seus rivals. I una última cosa a comentar també del món del bàsquet, però també de les altres esferes, i és que el jugador Pep Cargol, de Sant Joan les Fonts, que havia jugat a l'ACB amb el Real Madrid, també amb el CAI Saragossa, doncs en aquests moments és l'entrenador del CAI Saragossa. Era segon entrenador fins a aquesta jornada i davant la destitució del primer entrenador, en Pep Cargol, ha passat a ser doncs ara l'entrenador número 1, l'entrenador titular del CAI Saragossa de l'ACB, el primer entrenador garrotxí que té l'èlit d'aquest esport, del bàsquet. Avui la banqueta, el plató de la banqueta, revoluciona perquè ens visita una persona amb molta energia. Estem parlant de tenis taula perquè en aquests moments el Club Tenis Taula Olot Merlander viu la millor temporada de la seva història i avui ens acompanya el seu president, Enric Llagostera. Benvingut al programa. Moltes gràcies, bona tarda a tots. Moltes gràcies. A més, un cap de setmana fantàstic per venir perquè tots els equips de Lliga Regular del Club Tenis Taula Olot Merlander han guanyat tots. Ha sigut un diguem, repòquer més comodit, no? 6 de 6, és molt difícil aconseguir 6 victòries de 6 encontres que jugues amb categories tan dispars, doncs bueno, demostro una mica i poder refer-me una mica més que des del club no es presta només atenció als equips dalt de tot, sinó que s'intenta doncs, cuidar a tots els equips, des del de segona provincial fins al de divisió d'honor. Sí, i estem molt contents. En aquest moment estem més o menys a meitat de temporada, com bé dèiem, els dos de segona provincial, un d'ells a més opta a l'ascens, han guanyat aquest cap de setmana. L'equip de preferent, que es troba en segona posició, també ha guanyat aquest cap de setmana. El de tercera nacional, que també és segon, també ha guanyat aquest cap de setmana. El de divisió d'honor, tan necessari per aconseguir aquesta permanència que tothom anhela sí. en aquesta categoria des del club. I el primer nacional, que va guanyar el CUE, una mica més de dificultats de les que ens té acostumats. Certament. Perquè portem 8 victòries consecutives, el Club Tenis Taula de Primera Nacional, però també està en una línia fantàstica aquest any. Sí, correcte. Doncs, bueno, el que tu deies ja, que quan ens vau voler aquí a casa vostra, que ens encanta molt de venir i us agraïm que ens hi tingueu, vam comentar, bueno, què tocava aquesta temporada, consolidar molt i molt el de Divisió d'Honor, el de Primera, doncs, evidentment, també intentar mantenir-lo allà per anar agafant experiència aquests joves jugadors que estan prenent part, com el Víctor, com l'Adrià, bueno, com el Sergi, i després, mira, no en diguis, no ens pregunteu per què, però es va presentar un repte cap allà al mes d'octubre que implicava que l'equip de Tercera Nacional intentés lograr almenys participar a la fase d'ascens a la Segona Nacional, per lo que hem dit sempre, Roger, que sempre que hi ha un jugador a les nostres files que es mereix una categoria per poder anar equiparada amb la seva progressió esportiva, intentarem fer sempre tot el que puguem. No sempre es pot, però l'Oriol en aquests moments està en una progressió molt maca, l'Oriol Puigmal, i creiem que el club ha de fer un esforç altra vegada per intentar que aquest equip de Tercera, on ell participa i on està assolint uns resultats magnífics, doncs pugui intentar almenys participar en aquesta fase, que dèiem descens a la Segona Nacional. I ja de passada, doncs després també els jugadors de la preferent provincial van manifestar la seva il·lusió i el seu interès, van consultar amb la Junta, doncs ja en si es podria arribar a plantejar-nos doncs, també un teòric, un hipotètic ascens de la preferent a la Tercera, amb el que si tot això passés, bueno, tindríem un equip de divisió d'honor, una Primera Nacional, una Segona Nacional i una Tercera Nacional. Si l'última o la darrera vegada que vam estar aquí, que vam dir quants clubs hi havia a Espanya que tenien equip de divisió d'honor, a Primera i a Tercera, i vam mencionar que hi havia només 7 clubs,
clubs de tot Espanya que tinguin divisió d'honor, primera, segona i tercera, que tot això encara està per veure si es consoliden els de dalt i si s'ascendeixen els de baix, però et diria que els podrien comptar segurament amb menys dits que els que té una mà. Vol dir que és una altra vegada un repte, una il·lusió i un esforç que farem entre tots. I entrar en un club selecte. Sí, exacte, sí, bueno, sí, seria... Bueno, seria, de fet, seria complir amb la nostra filosofia de sempre, no? De que sempre els jugadors de casa, del planter, que hem anat pujant, es mereixen una competició, els fa il·lusió de poder-hi participar. Nosaltres hi posem tot el que estigui a les nostres mans per fer-ho. 35 anys enrere, quan vas entrar a la presidència del Club Tenis Taula Olot, segurament era complicat veure doncs, aquestes cotes en les quals esteu avui en dia. Jo et volia preguntar, però una mica més recentment. O sigui, 10 anys enrere us hi veieu aquí? Perquè 10 anys enrere la situació era radicalment diferent. Érem... Totalment, totalment, Roger. Fa 10 anys, potser fa 10 anys no, però fa 12 o 13 anys encara tot era... Tot es feia a través de l'altruisme pur i dur, que es diu. Sí que després va... Bueno, el que vam comentar una vegada, de que cada vegada les entitats esportives es havien d'anar preparant si volien tenir un progrés adequat dels seus jugadors i volies que no te'ls vinguessin a buscar altres clubs d'aquestes contrades o de més lluny, havies d'intentar oferir-los unes possibilitats d'entrenament i una qualitat d'entrenament que tot i el nostre altruisme i tota la nostra bona voluntat i tota la nostra dedicació, moltes vegades se'ns escapava de les mans. Anàvem pujant de nivell i això ens era impossible. Vol dir que si no, si fa 10 anys o fa 12 anys la gent ens diu estareu a divisió d'honor i a primer i tot això, que s'ha dit impossible, per recursos humans, per recursos econòmics, però bueno, mira, les coses són així, s'han anat tirant endavant, sempre fent els passos un darrere l'altre, sempre fiançant cada pas que fèiem i sempre intentant consolidar cada una d'aquestes expectatives, perquè és molt fàcil arribar dalt de tot sense saber com hi arribes, perquè després moltes vegades baixes i tampoc saps per què baixes de cop, m'entens? I sempre hem intentat ser ponderats amb aquests temes, fer les coses quan les hem pogut fer, i si no s'han pogut fer una temporada per motius econòmics o per altres tipus de motius, hem preferit no fer-les, i que almenys quan es fessin pogués saber que tenien una continuïtat i una consolidació que es podia abastar. Podem dir que en aquests moments el tenis taula olotí viu la millor temporada de la seva història o viu el tenis taula de més qualitat a la ciutat? Home, tenis taula de qualitat, per descomptat que sí. Com més categoria alta jugues, normalment, això no vol dir que en un partit de primera nacional no vegi jugadors també prou qualificats, però la divisió d'honor en tots els respectes, i més ara que l'estem visquent de prop, és una altra història. Encara que sigui la categoria de plata del tenis taula estatal, francament, Roger, és veus jugadors, jugades, estratègies, tàctiques, professionalitat que no ho havíem vist mai i que és molt maco tant per nosaltres com per els nostres jugadors, com pel públic, que també vull agrair-nos aquí, tot aquest públic que ens ve cada diumenge o cada dissabte a la tarda donant-nos suport i que moltes vegades ens ha, jo crec que ha sigut aquell jugador número 12 que es diu un futbol i que ens ha ajudat a tirar endavant algun partit. Moltes gràcies ara que la gent que ens estigui veient i que ens vinguin a animar i que continuïn vinguent, que ens fa molta il·lusió. Suposo que també fa il·lusió, no?, veure també com mica en mica també es van omplint aquestes pistes del pavelló del Pla de Llacs, amb aquestes fantàstiques noves instal·lacions que tenim des de fa relativament pocs anys amb el tenis taula. Va ser una sort, vas agrair a tot el consistori, sense cap tipus d'agraïment directe, no sé si van començar amb un ajuntament socialista i es va acabar convertint tot això en un ajuntament de convergència, es va acabar de realitzar l'obra, però bueno, és igual, tota la gent que des del consistori, des de l'Ajuntament ens ha ajudat, ens ha donat recolzament, evidentment que sense ells i la seva ajuda, suport, jo sempre he dit econòmic, per descomptat, això és vital, però també sempre aquesta confiança que ens fan tots aquests dirigents nostres, des de les regidories d'esports, o des del mateix també alcaldes, ens han fet sempre molta confiança, els estem molt agraïts i ens han esperonat i ens han donat, bueno, tota aquesta il·lusió per tirar endavant. El tenis taula està creixent a la ciutat, la base? Bueno, jo te diria que ara estem en un projecte que és que l'hem endegat per primera vegada aquest any. Abans ja feia uns anys que anàvem a les escoles a impartir uns petits màsters que dèiem de tenis taula, unes classes bàsiques. I ara aquest any estem fent unes exhibicions, unes demostracions d'un tenis taula de més nivell, en el que, bueno, tots els nens de tercer, cinquè, ara estem crec en 10 escoles treballant-hi, doncs poden començar una mica
que després se'ns deixen unes taules allà a les instal·lacions de cada escola per poder practicar, però bueno, que puguin veure una mica doncs, de que aquí hi ha també un tenista aquest de qualitat. Crec que és un, bueno, que és un projecte que ens va fer molta il·lusió endegar-lo, està funcionant, després veurem els resultats, però bueno, està creixent, està creixent. Amb en Rit Llagostera hem volgut parlar dels diferents equips i del que han fet aquest cap de setmana, que ha estat especial perquè hi ha hagut 6 victòries, però habitualment aquí a la banqueta de la televisió sobretot ens fixem en la classificació de l'equip de Divisió d'Honor i aquí és on veurem què ha passat aquesta jornada. Va guanyar per 4-2 el Ripollet i en aquests moments el club tenista l'Olota Merlander ens trobem en aquesta setena posició, situació relativament tranquil·la de la classificació. Això sí, lluny d'aquestes potències com són Alacant, Mijas, Mataró, sí. Que de ben segur el club tenista l'Olota Merlander doncs en els propers anys potser estarà en disposició de poder-hi competir. Sí, Déu vol, sí, home, sí. En tot cas, el proper partit és importantíssim perquè és contra el Huétor Vega, sí, sí. Que si no m'equivoco es disputa doncs, el proper diumenge a les 11 del matí, a les instal·lacions del pavelló municipal de Pla de Llacs, i a més es deixaria un rival cap en la zona baixa de classificació i augmentaria aquesta distància per aconseguir l'objectiu de la temporada del club tenista l'Olota Merlander. Volia parlar d'un últim tema, però Enric, sí, abans d'acabar l'entrevista. Perdona'm, Roger, només. Però aquest partit de l'Huétor Vega, tot i que havíem l'Huétor Vega classificat aquí en penúltima posició de la taula, pensem que recentment ha incorporat un jugador rus, Nikita Kasharov, em sembla que es diu, que evidentment es posava les coses molt difícils aquest diumenge. Així és que el que comentava abans, tothom que vingui, que no sàpiga gaire què fer, aquest diumenge que ens vingui a ajudar i encara que tinguin coses per fer, que els deixin per després, però que vinguin donant-nos un cop de mà, que segur que amb el seu costat ens en sortirem. Anem a veure unes últimes imatges d'una pregunta que volia fer, perquè el club de tenis de l'Olota Merlander és esportiu, però també és social. Són aquestes tasses en benefici de Mans Unides que va fer el club de tenis de l'Olota Merlander. Bàsicament, com està anant aquesta campanya? On pot trobar la gent aquestes tasses per contribuir en aquesta entitat benèfica? Doncs mira, la campanya està anant bé. El que passa que sempre hem de reconèixer que tots voldríem que les coses anessin més que bé, no? Però hem d'estar satisfets. El nostre compromís amb l'ONG Mans Unides va ser de distribuir-ne 4.000. I tenim temps, ens van donar temps fins a finalitzar el 2018, perquè el gener és quan ells ja han de fer el rapport de tots aquests diners a aquesta escola que té Cratxi de Llagana. Ara en portem de distribuïdes, diguem-ho així, i ja cobrades, doncs, quasi unes 1.000 i escaig. Després de distribuïdes en molts centres comercials d'aquí Olot i en molts altres llocs, com bueno, restaurants, bueno, del sector d'hostaleria, etc. N'hi ha cap a 1.800 més distribuïdes, que això no vol dir que no hem passat comptes amb ells, perquè bueno, ho farem cada trimestre, farem un recompte i així. Però des d'aquí sí que jo agraeixo aquest comentari que has fet, Roger, perquè jo demanaria, potser hauria de dir suplicaria, si és permès de dir-ho, no? De que la gent s'impliqui. Sabem que tots tenim dificultats econòmiques i que a vegades arribar a final de mes no és tan fàcil, però que si no poden aquest mes el que ve, si no l'altre, tenim tot aquest any 2018 per aconseguir aquest objectiu. I necessitem de que la gent s'impliqui. Nosaltres ens podran trobar en aquests comerços que et comentava, tornarem a estar presents, si de vol, a la Fira de Maig, hem de parlar amb la Neus de l'Ajuntament de Via Pública per si ens cedeixen un espai, que estem segurs que ens el cediran. Intentarem també doncs, estar altra vegada al Mercat de Nadal, que va ser una experiència molt maca també pel jovent del nostre club, que s'hi va implicar i va ser genial l'experiència per tots plegats. Després també, tot i que ara potser és una primícia que no hauria d'aprofitar avui per dir-ho, però organitzarem un torneig d'estiu aquest any, primer torneig d'estiu Ciutat d'Olot, un torneig obert a tothom, de fora de les comptades, també per la gent d'aquí Olot, en el que també pensem que és un espai físic on també es podrà fer distribució d'aquestes tasses. Ens fa il·lusió, molta il·lusió aquest torneig, ens trobem ara aquest mes de febrer amb la Junta i amb l'equip tècnic per poder començar a posar ja les primeres pedres d'aquest torneig. Té data? No, és complicat, Roger, això de la data. Penseu que de tornejos d'estiu, dins el món del tenis taula català, se solen començar al voltant del 8, 10, 12 de juny, i fins a mitjans finals de setembre
hi ha més de 3 tornejos de tenis taula d'estiu arreu de totes les contrades catalanes. Vull dir que hem de buscar quina seria la data més idònia perquè intentarem que no se solapi amb algun cap de setmana on hi ha uns tornejos molt ben consolidats i que això faria que potser l'afluència de participants que voldríem i desitjant tenir nosaltres no fos possible. Això hem d'estudiar-ho i ara que hem finals de febrer, però no, no us preocupeu, Roger, perquè sereu els primers, de veritat, de saber-ho, perquè... En tot cas, com veníem de les tasses, o sigui, seguiu implicats en, mirant d'organitzar altres activitats per mirar d'aconseguir complir també amb aquest objectiu, no? Evidentment. Intentarem que... Ens fa molta il·lusió, pensem que una entitat que porta 34 anys aquí a la ciutat, fa molts anys vam organitzar unes 12 hores de tenis taula, va ser un èxit, va anar molt bé. Ara amb aquestes instal·lacions que tu comentava, Roger, meravelloses, tenim unes possibilitats allà, aquella pista gran del pavelló nou, per posar-hi 40 taules ben posades i així, amb la qual ens donen unes opcions de poder fer un torneig en cara i ulls. Ens fa molta il·lusió i no un torneig per un any, sinó un torneig que es consolidi i que d'aquí 50 anys parlem del 51 torneig Ciutat d'Olot. Vol dir que ens sereu sabedors en primícia i estic segur que ens ajudareu a difondre'l i us agraïm sempre la vostra col·laboració. Així ens agrada, Enric Llagostera, de veure un club tan estable a Olot, a Merlander, tan dinàmic, tan actiu, ben implicat, involucrat en projectes, ja siguin esportius, ja siguin socials o ja siguin per intentar assolir els seus objectius de la temporada regular, que al cap i la fi és la base de l'existència dels clubs esportius aquí a la Garrotxa. Sí. Enric Llagostera, president del club tenis de l'Olot a Merlander, moltes gràcies per ser avui aquí a la banqueta de la televisió. Gràcies a vosaltres i gràcies a tota la gent que ens fa confiança i tota la gent que col·labora amb nosaltres. Sense ells sempre ens sentireu dir el mateix, seria impossible tirar endavant en la nostra entitat. Gràcies a tots, gràcies. Deixem el tenis taula, anem al futbol territorial i en concret a la segona catalana amb el Bosetos, que rebia la Badesenc aquest passat dissabte. Tot i avançar-se el marcador, els de Ferran Roca al final els van deixar remuntar en un partit que va acabar per 1-2. El Bos de Tosca va deixar escapar l'oportunitat de situar-se a la quarta plaça de la classificació del grup 1 de segona catalana després de la derrota davant la Badesenc. Els de les preses van veure com un gol a l'última jugada del partit els deixava sense opcions. Els visitants van arrencar bé el partit, però van ser els garrotxins qui, mitjançant el davanter Pol Serra, van situar-se en avantatge. Va ser una jugada aïllada, però que va servir de despertador. Els grocs van començar a jugar al seu futbol i es van apropar en perill a la porteria visitant. Bueno, la veritat és que nosaltres en tot moment hem volgut aportar l'iniciativa al partit. Els primers 20 minuts crec que ho hem fet molt bé i hem rebut després de jugar bé el gol en contra, l'equip s'ha sabut sobreposar, després ells han tingut dues ocasions que el nostre porter ha estat molt encertat per evitar el 0-2, bueno, el 2-0. Però la tornada de vestuaris va ser negativa pels locals, que van veure com ben aviat els xiulaven un penal dubtós en contra. Genís Delgado va estar a punt d'aturar-lo, però David Martín va empatar el partit. Sí, més que res per la manera de jugar, és a dir, la primera part és cert que ells tenen 10-15 minuts que potser surten una mica més forts, allà generen un parell d'ocasions, però després crec que a partir de llavors, i sobretot a partir que nosaltres fem el gol, passem a tenir bastant el control del partit, no? Llavors, a la segona part crec que hi ha la jugada del penal i aquesta última jugada. O sigui, una jugada del penal als primers minuts i una jugada en el temps de descompte que gairebé ens el fem nosaltres el gol, no? Llavors, a partir d'aquí no hi podem dir gaire res. Això al final genera aquesta, bueno, aquesta mica de frustració de dir, ostres, hem treballat molt i hem obtingut poc premi, no? El partit va entrar en una nova dimensió i les anades i tornades eren constants. El domini es repartia, si bé és veritat que el Bos de Tosca va tenir les millors oportunitats. I com són les coses que, en l'última jugada del partit, quan els locals es disposaven a penjar la pilota buscant el gol, un mal xut va caure als peus de Nil Salaric, que va aprofitar l'error per posar l'1-2 i emportar-se els 3 punts a Sant Joan les Abadesses. Decepció al Bos de Tosca, en canvi alegria a Sant Jaume de Llierca. I és que el Sant Jaume de Llierca, com podem veure amb aquesta fotografia, va guanyar el Marc de l'Am per 1-2 en aquesta lluita per sortir de la part baixa de la classificació. 2 gols de Termi van desnivellar la balança a la primera meitat i tot i que al 63 els empordanesos van retallar distàncies, l'esforç fet els va deixar amb aquesta eufòria que podem veure a la imatge. A la classificació, els dos equips es troben en aquesta situació. El Bosetosca a la 8a posició amb 30 punts, el Sant Jaume de Llierca a la 15a
amb 20 punts. El líder és el Girona B amb 47. Ara passem a repassar altres notícies en format breu. Comencem a la tercera catalana. Aquests són els resultats de la jornada. Sant Joanenc 2, Camp de Bànol 2, Besalú 3, Gironès Sàbat 2, Fornells 5, Sant Esteve d'en Bas 1, Santa Pau 0, Osó 2, Salrà 3, Pontenc 1, Atlètic Banyoles 3, Hostoles 4, Sant Privat d'en Bas 3, Unió Girona 4, Amer 7, Atlètic Sant Pons 3 i Ripoll 0, Sant Gregori 3. A la classificació, el Besalú és més líder. Ara sí, obre forat en aquesta tercera catalana, el Besalú, amb 48 punts, seguit de Santa Pau, que és segon amb 43, el Fornells, tercer, amb 40. A la quarta catalana, alegria també d'un equip olotí. Es tracta del Joventut Sant Pere Màrtir, que va guanyar el derbi contra l'Atlètic Olot i guanya precisament els dos partits contra l'Atlètic Olot que l'han enfrontat aquesta temporada. Feia 12 partits, 12, que el Sant Pere Màrtir no aconseguia la victòria. En concret, aquests 12 partits són 12 jornades amb derrota del Joventut Sant Pere Màrtir, però que ha tornat a trobar la via de la victòria gràcies a aquest enfrontament contra l'Atlètic Olot. Els resultats de la jornada són els següents. Serinyà 0, Fontcoberta 1, La Cellera 2, Abadesenc B 1, Castellfollit 1, Les Planes 2, Montagut 3, La Canya 2, Joventut Sant Pere Màrtir 4, Atlètic Olot 1, Les Preses 1, Joanetes 2 i el Bonmatí Sant Miquel de Campmajor i el Camós Sant Roc es van haver d'ajornar. A la classificació, Sant Roc, líder amb 41 punts, seguit de Les Preses amb 39, Fontcoberta amb 38 i Les Planes amb 37. En futbol femení, victòria de la Unió Esportiva Olot per 5-2 contra el Pontenc. Això fa que l'Olot sigui líder amb 33 punts, seguit de Girona amb 28, tot i que el Girona, si no m'equivoco, té algun partit menys. En vòlei, el vòlei Olot tenia una sortida complicada aquest cap de setmana. Era a la pista de l'Encamp Andorrà, el líder de la categoria, i tot i que el vòlei Olot hi arribava en segona posició, l'Encamp, els andorrans, es mostraven com els màxims favorits per endur-se aquest partit. Al final sí que van passar els andorrans per sobre del club vòlei Olot. Els parcials són aquests, 25-17, 20-25, 25-12 i ja l'últim 25-9, quan les forces ja es casejaven en les files del club vòlei Olot a l'hora de poder tornar doncs, a aquestes esmaixades tan potents dels jugadors de l'Encamp. A la classificació, el club vòlei Olot cau fins a la quarta posició amb 25 punts. Lidera, com hem dit, l'Encamp amb 34. I en vòlei femení, doncs, inici de la segona fase pel vòlei Olot i inici amb derrota. Va perdre per 3-1 contra el Vilassar, en una categoria on només s'hi juga quedar campió. Els sets, els parcials són 25-22, 25-17, 19-25 i 25-18. Amb aquest resultat, el club vòlei Olot inicia aquesta segona fase en la sisena posició. En hoquei, empat del club hoquei Olot. 4-4 contra el Capellades. No acaba de poder entrar en aquestes quatre primeres posicions el club hoquei Olot bé sensible. En aquests moments és cinquè amb 14 punts, el líder el Vilaseca d'aquesta segona fase amb 19. En escacs, derrota del club escacs Olot per 4-6 contra el 3 Peons, un altre dels equips doncs, de més qualitat d'aquesta divisió d'honor, que feia 15 anys que no jugava el club escacs Olot. Tot i això, es mantenen els olotins en la quarta posició amb un punt. En waterpol estan d'enhorabona perquè un garrotxí s'ha proclamat campió de la Copa del Rei. Es tracta de Blai Mallarac. Aquí veiem un gol del garrotxí, de l'olotí, amb l'Atlètic Barceloneta en un partit que va aconseguir guanyar per un resultat força ampli contra el Terrassa Santa Cruz de Tenerife. Amb aquest resultat, el Barceloneta aixeca el 14è títol de campió de la Copa del Rei davant d'un bon Terrassa que demostra seguir en progressió des de l'inici de temporada. Enhorabona a Blai Mallarac. I un altre que està d'enhorabona és Adrià Moreno. El ciclista olotí ha començat corrent la primera cursa del campionat amb l'ABC Achua, espero dir-ho bé, d'aquest equip francès, i va aconseguir la victòria en aquesta cursa que, si no m'equivoco, es disputava en terres de l'Empordà, aquesta cursa pels vols de Sant Pere de Ribes. Per tant, la nostra enhorabona per l'Adrià Moreno, que comença com un tir, aquesta, o com un tro,
aquesta temporada ciclista. Bé, i també destacar un últim resultat de mitjans de mes de gener, on Martí Hidalgo i Pau Torrent, sorgits tots dos també del club ciclista Olot Infantil, doncs van disputar amb el seu club actual, el Terrassa, la segona prova de la Copa d'Espanya disputada a Galapagar, amb un excel·lent resultat per en Pau Torrent, que segueix líder de velocitat i acabant segon en els enfrontaments que van tenir lloc a mitjans mes de gener. Això és tot de l'esport d'aquest cap de setmana de la comarca de la Garrotxa. Nosaltres hi tornem, com sempre, la setmana vinent, esperant posar-los al dia de tot el que passa a l'esport garrotxí. Fins llavors, passi molt d'esport i passi molt bé. Hotel Restaurant La Perla, hotel encarat al turisme familiar, amb habitacions temàtiques i sala de jocs per als més petits. Adaptat per a clients d'empresa i estades esportives i grups, amb un restaurant de qualitat i unes instal·lacions accessibles per a tothom. Senderisme, cicloturisme, lleure, en un tancar i obrir d'ulls. La Perla, tracte familiar amb un servei professional. La Perla, l'hotel d'Olot. Ascensor Serra, 90 anys pujant junts.